Sí. Albert Rivera, bona tarda i benvingut. Tal? Gràcies, estàs, eh? no? Gràcies eh, Albert, eh, president de Ciutadans i diputat al Parlament. I avui visita el Catalunya Opina després de les eleccions. Mm -hmm. Estic molt agraït, com sempre, i anem. Primer, el tema que estem parlant aquesta tarda. Quina és la teva valoració, la teva opinió, aquestes traduccions al, al Senat? Jo crec que el, el, el Senat que tenim a Espanya no és una cambra territorial, és una cambra segona lectura i des del meu punt de vista inútil, tal com està plantejada, i podíem plantejar no només el cos dels Pinganillos, sinó el cos del Senat, perquè pel que serveix avui podíem plantejar-ho. El dia que el Senat sigui una cambra territorial, aquesta reforma que el PSOE i el PP porten el seu programa electoral des de la transició eh, pràcticament, doncs, eh, podrem parlar. De moment, jo no estic d'acord que en una cambra de segona lectura s'hagin de posar pinganillos per traduir llengües eh, territorials. El dia que sigui, insisteixo, el dia que sigui una cambra, de sa, eh, un senat territorial a l'estil federal, a l'estil alemany, perquè ens entenguem, doncs jo crec que es podrà parlar i debatre si és així. Ara, també, jo crec que el sentit comú eh, ens hauria d'acompanyar una mica. No? A mi l'escena aquella, permetin que ho digui, l'escena grotesca del senyor Montilla parlant català eh, amb el senyor Chávez davant del seu propi partit, els tots dos andalusos, parlant també i amb un pinganillo escoltant el senyor Montilla en català, la veritat és que em sembla una, una escena molt forçada, molt artificial. No és la realitat, com deia algun oient, la realitat és que aquelles dues persones tothom sap que parlen castellà i que parlen castellà entre ells, que són del mateix partit i que són d'una comunitat autònoma on la llengua oficial és el castellà. O han nascut en una comunitat autònoma. Per tant, simbòlicament està molt bé, però la realitat és que les llengües són instruments de comunicació, no són religions ni són eines polítiques i, per tant, eh, simbòlicament ho trobo bé en una cambra territorial, però del punt de vista de factor jo crec que té poca importància. I aquesta proposta que feia aquesta senyora no em sembla de, del tot eh, us usarà, no? Vull dir que, que al final la sensació de bueno, si vostè... Jo no soc poc de prohibir, per tant, si algú vol parlar català al Senat, a mi no em sembla malament. Ara, el cos i la figura del pinganillo i el cos que suposa que també és un tant per cent petit, com dèiem, però tot això, doncs potser ens ho estalviem, que cadascú triï amb quina llengua vol parlar, si vol fer un fet reivindicatiu d'això. Però jo crec que el sentit comú ens diu que intentem dedicar-nos als temes de fons més que amb la llengua que es, que es, que es participen o que es pronuncien els temes s'imagina vostè que vostè que és, ja no és l'únic que parla en castellà al Parlament de Catalunya, perquè també hem escoltat a la senyora Sánchez Camacho que parla castellà, s'imagina vostè que demanessin aquí al Parlament de Catalunya uns pinganillos perquè quan vostè parli en castellà M'explico? Bueno, m'imagino, això ja va passar. Ah, ja va passar sí. aquí? No amb mi, ni amb la senyora Camacho. Això va passar quan va venir una delegació, eh, penso, no me'n recordo, d'aquí no em vull equivocar, del país sud-americà que va venir, i els, el Parlament va contractar un servei de contractació a la Comissió de Cooperació, si no recordo malament, de més de 1.000 euros aquella sessió, perquè es posessin pinganeus per escoltar a aquests cooperants que venien d'un país sud-americà que parlant lògicament amb espanyol. Aquesta barbaritat ja va passar al Parlament. Però hi ha una diferència, si em permet, el règim lingüístic i jurídic és diferent. Al Parlament tenim dues llengües cooficials i, per tant, eh, són cooficials a Catalunya i, en canvi, com per això insisteixo en l'obra territorial, si el Senat fos representació territorial sí que serien llengües cooficials territorials, però a tot Espanya el català no és oficial Eh, perquè és una llengua oficial a Catalunya. És diferent, és evident. No podem forçar a que un senyor de Múrcia, un senyor de Cuenca, un senyor de, de Madrid doncs entenguin el català. No és el règim jurídic ni polític que, que tenen a, de lingüística a tota Espanya. Molt bé, sé que no es diu així en, en català, eh, no es diu pinganillo, ja, ja ho sé, però nosaltres fem servir un llenguatge televisiu aquí i a més ja, ja podem veure el meu, quin, de quina qualitat és. O sigui, si, si ara em trec la jaqueta, veiem vostès que és un pinganillo d'aquests de, de, la, de, de la ràdio, de, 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 de coses d'aquestes que porten els nens i les nenes. Bueno, vull dir que no és un pinganillo de veritat, perquè es va trencar l'altre i encara no, no ha arribat. Està a punt eh, d'arribar per això. Però vull dir que, a veure, atenció, senyor Rivera, deixant el pinganillo ja, sí. parlem ara del Parlament de Catalunya. Eh, vostè el senyor Artur Mas ja ja el té de líder, ja el té bueno, de president ja el tenim tots els catalans de president sí, sí. i nosaltres està des de... content? Home, estarà content ell, suposo. I vostè no? Jo no. Ah, jo ah, vostè no. preferia el president Montilla? No, jo hagués preferit una presidència on ciutadans, un govern on els ciutadans participés o pogués dir alguna cosa. No és aquest el nostre govern, és el govern de Catalunya, però permeti'm que digui que puc estar content si les coses canvien, si van cap al nostre programa electoral. De moment, la veritat és que no hem tingut sort. De fet, hem votat en contra de la investidura. I per què? Eh, home, perquè el senyor Mas, amb algunes qüestions, estem a les antípodes, no? El senyor Mas ho ha dit obertament, que ell vol fer una transició nacional cap a l'autodeterminació la a Catalunya, vol seguir caminant i cavalgant cap a aquest procés sobiranista i fins i tot d'independència. I des de Ciutadans no volem posar potes amunt l'estat eh, tal com l'entenem, ni la Constitució ni el pacte de convivència que tenim des de fa 30 anys a Espanya. Per tant, models estat, auto, eh, podríem dir, entre ciutadans i convergència, antagònics. Uns volen cavalgar cap a l'aixecament la, la, de fronteres, podríem dir, entre Espanya, i nosaltres no volem aixecar fronteres, en tot cas tombar-les. Però de moment no, no, ha donat preferència amb aquesta idea que vostè diu, no? Avui, avui no. ha començat, no? De què han parlat? A veure, que jo bueno, no he pogut... Avui hem parlat de l'estructura formal d'un govern. Lògicament, no hi havia un discurs polític, però el discurs d'investidura, el senyor Mas ho va dir clarament. Allò, el titular, recordi, va ser la transició nacional eh, i el dret a decidir dels catalans amb un suposat referèndum. Tot això ho han a la seva campanya i en els seus discursos. Ara, permeti'm, amb alguns temes com la creació d'empreses, la creació d'ocupació, eh, diguéssim, la, aixugar el deute de la Generalitat i sotmetre's amb una rebaixa important de la despesa pública innecessària, l'austeritat, amb tot això, el senyor Mas sap que compta amb Ciutadans, ja li hem dit avui, li hem dit l'altre dia i ho demostrarem durant la legislatura, que serem constructius amb tot el que sigui aquesta recuperació econòmica a Catalunya. Per tant, un pot discrepar, diguéssim, del model d'estat que té Convergència, però pot estar al costat de Convergència per sortir de la crisi. Jo crec que aquesta és una posició responsable que és el que intentarem fer Però nosaltres. no creu, no, no, no vostè que en aquest moment eh, Catalunya volia aquest govern i volia... Eh, no, vostè no ho creu? No, no, jo, jo no, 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 ho crec. Jo respecto absolutament i la legitimitat d'aquest govern és in, innegable. Jo ha tret un 37% del de resultat de les urnes, no és majoria absoluta, també s'ha recordat, però ha tret un bon, una majoria àmplia i no només ho respecto. Aquest govern és el que li toca governar Catalunya i complir amb les propostes Però que faci. Però col·laborarà que facin. o no? Ja l'he dit, és a dir, col·laborarem amb aquelles qüestions econòmiques de recuperació, de creació d'empreses, de recuperació de les finances de la Generalitat. Li sembla poc? Jo crec que són molts temes on si realment Convergència diu que això és la prioritat, cosa que jo dubto, que té dues, mm. digues, dues barres a medir, la prioritat econòmica i la prioritat nacional o la prioritat independentista, si és la prioritat econòmica ens hi tenia a costat. Avui mateix hem proposat al seu mas una sèrie de qüestions d'acord, entre d'altres, per exemple, treballar per una no... altres temes que no són només economia, treballar per una llei electoral a Catalunya, aixugar també aquesta mena de sospita sobre els càrrecs públics i les institucions de temes de corrupció. Ah, aquesta proposta que han fet vostès, sí, no?, que han presentat... Eh... Nosaltres eh, vam presentar dilluns un pacte anticorrupció, creiem que és el moment de no tirar-se més els, els plats pel cap, sinó mm -hmm. és un moment de dir quines mesures es prenen. Jo li diré, són 10 propostes que li hem presentat a tots els partits polítics, a la presidenta del Parlament i al president Mas, perquè ens diguin què volen esmenar, en què estan d'acord, en què no. Li poso dos exemples concrets. No? Un, un jo crec que molt novedor que és, primer, que els partits polítics siguin els primers interessats a expulsar la corrupció dels partits. Això necessita una comissió d'assumptes interns dintre els partits que fagin preventivament control exhaustiu als seus càrrecs públics. Això comporta també una responsabilitat patrimonial i això és una gran novetat dels partits polítics respecte als casos de corrupció que els afecten, perquè ens entenem qui la fa la paga. Si hi ha un mm -hmm. cas de corrupció, els ciutadans li importa ben poc que vagi a la presó o no, el que li importa és que es tornin els diners. No? Ja. Per tant, el que volem és que els partits es responsabilitzin amb la subvenció pública que reben d'aquesta part econòmica. O, per exemple, eh, que hi hagi un registre públic eh, de totes les subvencions i donacions que reben els partits Però polítics. Però això que vostès han fet, aquesta proposta, vol dir i insinua que hi ha molta corrupció, per lo que veig, perquè per fer una proposta d'aquestes... Bueno, no ho insinuo. És que el segon problema, segons el CEO del mes d'octubre, dels ciutadans de Catalunya eren els seus polítics. I entre els deu primers problemes era la corrupció política. Per tant, no ho insinuo jo. És una, una dada que diuen els ciutadans de Catalunya a les enquestes del Centre d'Estudis d'opinió. Però, però que vostè jo comparteix? Eh? Vostè creu que hi ha jo molts comp... polítics nostres que són... No, cor... no, jo comparteixo que hi ha uns quants que són corruptes, i no ho dic jo. Ho diuen eh, els casos de corrupció que però estan reconeguts. Però reconevant. vostè no creu que són puntuals? Però escolti'm una cosa. Si vostè allò que és puntual no ho, no ho neteja es converteix a podrir tot un sistema. El que demana Ciutadans és precisament... Mira, la, de, la desena clàusula d'aquest pacte, si em permet, sí, sí. el que diu és que els partits polítics deixarem d'utilitzar els casos de corrupció com a arma política. Per què? Perquè si es compleix el pacte, perquè ens entenguem, si tots complim, si hi ha un cas de corrupció no serà de Ciutadans, de Convergència o del PP. Serà un cas de corrupció que, que, que afecta a tothom. És a dir, hi ha d'haver una voluntat política. Avui el senyor Nadal, en el ple, treia això que ha sortit avui al diari avui, que és molt greu des del meu punt de vista, que és que el Consorci del Palau es retreu del que deia i ara vol que no s'imputi el senyor Sàcar, el secretari de Finances de Convergència, o el senyor Colom. Aquests canvis de criteri, doncs això ho ha tret el senyor Nadal. Després el senyor Turull de Convergència li contestava i, i es barallaven per això. Aquesta imatge de tirar-se els plats pel cap amb casos de corrupció jo crec que no és bona. Perquè com vostè diu, potser no són molts casos, però escampa la sospita sobretot. I jo crec que això sí que m'atreveixo a dir-li. Potser són casos, són pocs casos. El problema és que quan els casos són que no és un cas personal de corrupció d'algú que es porta diners a la butxaca, sinó sistemes muntats per finançar il·legalment els partits. Quan el cas Palau surt, per mi no és greu que el senyor Millet sigui un lladre, que ho és, perquè és una persona que s'ha emportat diners. El greu és que es demostri, o es pugui demostrar, que hi ha un partit que ha creat una xarxa per finançar-se il·legalment a través d'una institució. Aquest és el problema, i això és el que s'ha de lluitar en aquest cas. No? Per tant, Resumint, volem que la corrupció surti del curs polític i l'única mm -hmm. manera és que tots pactem. Bé, vostès han presentat la aquesta proposta i, resposta, i, també, no? i també esperen la resposta mm -hmm. i també crec que hi ha hagut una reforma perquè s'ha donat un cas eh, complicat no. mm -hmm. que és vostès i solidaritat, que no tenen res a veure. Bueno, no té res a veure... I què han fet? Què han fet? Eh, doncs mira, han fet el mateix que el Congrés dels Diputats fan fa molts anys. És que jo entenc la novetat i el morbo de, de que dos partits diferents estiguin dintre un mateix grup, però és que, perquè mantengui Coalició Canària, el BNG, l'AR, UPD, no sé quants partits estan al, al grup mig del Parlament, del Congrés dels Diputats, i es regula i punto, i no han de compartir. El problema és que el Parlament de Catalunya, perquè ens entenguin qui es estigui veient i no ho coneix, el reglament preveia una cambra amb partits polítics cadascú amb grup parlamentari, no un grup mixte amb diverses formacions. Això s'ha produït per primer cop en 30 anys i s'han de canviar les normes per adequar-les a la nova realitat. I què han fet? I el que s'ha fet és que dintre del grup mix el que no es pot sotmetre és a criteris de majoria perquè no som del mateix partit. Amb la qual el que s'ha fet és sotmetre-ho a subgrups. S'han creat dos subgrups parlamentaris, el de Ciutadans i el de Solidaritat, i cadascú té la seva portavocía, les seves iniciatives. En definitiva, els 110.000 votants de Ciutadans poden estar tranquils avui amb aquesta reforma perquè tindrem veu Podem defensar les seves propostes uh -huh. i jo crec que això és una bona notícia. I també els de solidaritat pels seus votants, que també ho podran fer. Jo crec que és una milícia de sentit comú i pacífic que està per unanimitat de tots els grups. Per tant, jo crec que ha estat una cosa de sentit comú que tots els grups han sabut veure que un dia et pot passar tu i un altre em pot passar a mi. No? Anem a veure quines preguntes s'han preparat a la taula en aquest moment. Té la paraula el senyor Juan Carlos Girauta. Quan vulguis, Juan Carlos, tu mateix. Sí. Gràcies. Senyor Rivera, jo sempre he tingut la sensació, quan els he sentit al Parlament, que hi havia, estava segur que hi havia diputats socialistes que estaven pensant íntimament com m'agradaria poder dir coses així en públic. És a dir, jo crec que vostès eh, moltes vegades estan formulant idees que són compartides per una part important, ja no dic d'una part important del PP, però això s'ha dit molt, no?, però les últimes eleccions demostren que el PP pot pujar i Ciutadans també pot pujar i per tant aquí el que s'han mogut són vots del, del PSC no? i que hi havia diputats del PSC que hi ha diputats del PSC que els hi encantaria poder dir els que, el que vostès diuen no? en aquest moment de descomposició del Partit Socialista de Catalunya eh, això representa una oportunitat per als ciutadans de, de créixer amb aquest espai en descomposició o preveu que el PSC amb la seva eh, comença a tenir ja una, una llarga tradició, es, es recuperi i, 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 i aconsegueixi aglutinar de nou els... Moltes gràcies, senyor Ileuta. Jo crec que és una pregunta que es fa a molta gent, no? que ho va PSC, no? és a dir, cap on anirà en aquest congrés famós que tindran, no? però jo crec que no canviarà res, sincerament tinc la sensació de que s'ha convertit en una maquinària una mica eh, uh, obsoleta ja i que no, no hi ha un discurs intern. Jo parlo amb, tinc amics dintre el grup socialista i no hi ha la sensació de que hi hagi una renovació ni un canvi de discurs, una mica la sensació de... Bueno, hem perdut, ens hem fotut, amb, si em permeten, una bona castanya electoral i estan una mica així, no? Ara, que és una oportunitat electoralment parlant? Home, hi ha molts socialistes, de fet, Ciutadans ha crescut, sobretot, especialment al cinturó industrial, tant a Llobregat com als Vallèsos orientals i occidentals, al Maresme, és a dir, primera i segona corona, on són feus tradicionalment socialistes. Aquí hem crescut substancialment en la nostra proporció. No? Per tant, és veritat que hi ha socialistes desencantats a Catalunya, sobretot aquells que voldrien trobar unes sigles del PSOE, perquè ens entenguem, mm. i no les troben. Troben un partit que s'ha assimilat durant set anys al nacionalisme i que ara fa un pacte una sociovergència de facto, no, podríem dir, eh, per blindar la immersió lingüística, per mantenir certes polítiques eh, culturals, la prova és que Mascarell és el, el que ha fet el programa del PSC i el que aplicarà el programa de Convergència. Vull dir que hi ha una mena d'oasi també en aquest sentit de que tot funciona així. Per tant, és una oportunitat, jo crec que a poc a poc s'està veient que Ciutadans en aquest espai polític doncs, està creixent. I ara també vull demanar a la taula, senyora Nebrera i senyor Saez, que preparin perquè tindran temps per fer una pregunta. Però de moment el senyor Albiol té la paraula. Sí, eh, jo li volia preguntar a l'Albert Rivera que el fet que en les darreres eh, setmanes, els darrers eh, mesos, militants destacats de, de, de Ciutadans, com per exemple pugui ser la que va ser l'última cap de llista de Ciutadans a l'Ajuntament de, de Barcelona, l'Esperança Garcia o el cap de llista que van tindre a Badalona ja fa, ja fa més temps, hagin marxat del partit i concretament molts d'ells estiguin venint al Partit Popular, eh, potser creu que té alguna cosa a veure en el fet que com vostè plantejava a l'inici de l'entrevista sembla que Ciutadans està apostant més que per al model actual d'estat per un estat federal? Doncs miri, senyor Albiol, vostè ho deu saber millor que jo, si no pregunti al senyor Alberto Fernández i a altra gent, aquestes 12 persones, dic perquè són 12 que van marxar en eh, circumstàncies que podem parlar llarg i tranquil·lament un altre dia, no han marxat eh, per cap motiu ni d'estat federal ni motius ideològics, han marxat perquè en un partit polític en un moment donat doncs han volgut buscar carrera política amb un altra i jo ho respecto però no, no hi entro, de veritat que no vull entrar en aquesta avaluació. És cert que també hi ha molts votants del PP que les autonòmiques han votat a Ciutadans i a les generals potser voten al PP o a les municipals voten a Ciutadans i a les generals al PP igual que votant socialista. Ciutadans és un fenomen que certament a Catalunya té unes circumstàncies, és que el PSC i el PP per motius diferents, per pactes amb convergència del PP al seu dia, per pactes del PSC amb Esquerra, pel que sigui han optat i ens han fet créixer més d'un 20% de vot. Aquesta és la realitat. I les dades són aquestes. La militància o els motius de per què una persona per fer carrera política va a un partit o a un altre, jo no hi entro perquè crec que als ciutadans, sincerament, el que els importa és conèixer els programes. Jo respecto... Hi ha diferències entre el programa del PP i Convergent i Ciutadans, com hi ha entre Ciutadans i PSC, però, però crec que també hi ha coses en comú que les hem de saber posar en comú. I jo li demanaria al PP que en allò que estiguem d'acord treballem conjuntament, i el PSC també li demanen moltes vegades a fer-ho, que crec que els ciutadans ens demanen sumar també en allò que estiguem d'acord. Moltes gràcies i ara tindrà la paraula l'ecosocialista sociòleg del programa, el senyor Saez. Bé, està bé que em defineixi així, home. A veure, eh, tinc dues preguntes. Una, una és, eh, vostè parla molt de la Constitució i per defensar-la, i precisament la Constitució diu literalment que el Senat és una càmera territorial. És veritat que no fa funcions de càmera territorial, però ho és, ho és. Una altra cosa és que llavors s estigui disfuncionant. No? Per tant, crec que una mica la, la pregunta hauria de ser més aviat doncs, que, què fem amb el Senat, més que no eh, que digui que és una càmera de doble lectura. Però, però eh, parlava de que el simbolisme està bé, però que després s'ha d'imposar el sentit comú. I més enllà del simbolisme, fins a quin punt considera vostè important el reconeixement com a patrimoni cultural de l'Estat que té el reconeixement de les llengües amb una càmera, la que sigui, però vaja, amb el Senat, per exemple, i una mica a la contra. Si s'ha si d'imposar el sentit comú i tenint en compte que tots els eurodiputats saben parlar anglès, creu vostè també i per tant formaria part del seu programa que la Unió Europea haurien d'eliminar totes, totes les traduccions que tenen que gasten, aquí sí que gasten molts diners. Uh, ja he fet la pregunta, gràcies. No, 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 no és que tinc ah. una altra. Uh, no, totes les traduccions per parlar en anglès. I una última cosa, molt senzilla. Uh, molt interessant lo de la corrupció. Una pregunta. Quina reacció creu que té, o ha tingut, o s'ha trobat vostè ja amb els seus companys de, de, de Parlament? Eh, perquè tinc, em fa l'efecte a mi vostè m'ho confirmarà o no, és que no hi ha voluntat política en els partits, o almenys en els grans partits. Gràcies, senyor Saig. Doncs començant Sánchez. pel final, per no oblidar-me, la paraula que ho defineix de moment en aquestes primeres 48-72 hores d'enviament d'aquests documents i tal és silenci. Veu? Mm? Eh. Li defineixo així o sigui, a clar silenci i jo espero sincerament que aquest silenci sigui perquè tenen molta feina. No, ho dic, no ho dic irònicament, ho dic perquè crec que és prou important que no cal només dir-ho en campanya o no dir-ho i després dir-ho... No, jo crec que el senyor Mas a mi em va dir, literalment, que volia veure aquest, aquesta proposta, m'ho va dir a la reunió que vam tenir i al debat d'investidura, i si hi ha en punts de col·laboració amb economia i amb altres temes, per què no amb, amb aixugar la corrupció de, de les nostres mm -hmm. institucions? Poques o moltes, no, senyor Fuentes? Mm -hmm. El tema del Senat. Miri, jo, el Senat, té vostè raó, potser no m'he expressat bé, és, hi ha una disfunció, que és que no funciona com a veritable cambra territorial. És veritat que la Constitució així ho diu. Per tant, què fem? Jo que plantejo és que sigui una veritable cambra territorial i que tots els representants que hi formen part siguin de caràcter territorial per debatre temes, competències exclusives en temes territorials. És a dir, un model més semblant a Alemany. I la cambra nacional o la cambra de representació com a Congrés, on hi hagi els partits i les voluntats que pensin en tots els espanyols, no només en debats territorials. Perquè ens entenguem que el PNB sigui qui depengui els pressupostos generals de l'Estat o el BNG, sinó que siguin, diguéssim, aquells que pensen en, en tot el conjunt. I el Senat, en aquells temes d'aigua, d'energia, eh, de cultura o de plurilingüisme, que són temes territorials, crec que seria molt més adequat. Tinc poc temps, però tinc eh, suficient perquè la Montserrat Nebrera faci la seva pregunta. Montse, endavant. Gràcies. Eh, jo torno a repetir una cosa que he dit abans que el senyor Rivera arribés, i és que, tal i com està la Constitució en el moment actual, és impossible que faci cap tipus de feina en la representació territorial. És a dir, no hi ha manera de que la faci, perquè totes les lleis passen per allò que marca el, el títol tercer, i el títol tercer no li dona cap tipus, més que això que s'ha dit de la revisió o segona la lectura... Faci la pregunta, senyora que no tindrem temps. Corrupció. Clar, de les coses que s'han proposat, a mi és el tema que realment més m'interessa, però les coses que s'han proposat, algunes ja existeixen. Comissions internes a dins dels partits ja existeixen. Responsabilitat civil respecte als casos de corrupció ja existeixen. Mm. I, i pacte per no llançar-se les coses al cap ja existeixen. No se les llancen al cap. Per tant, la meva pregunta és, realment la corrupció existent amb un pacte entre els partits que hi són i que justament han estat avalats per la ciutadania els han votat, per tant els importa un ràbano que hi hagi casos de corrupció al PSC faci, que faci, hagi... que no tindré temps no, no, és, és això, vale, servirà per a algú aquest pacte quina, quina, per cosa... quina finalitat tindria? jo tinc una altra lectura jo no crec que als ciutadans els importa un ràbano, sinó que els ciutadans es senten impotents perquè veuen que tots els partits no fan res per canviar les coses, el que proposem nosaltres és que amb Eh, Lucita i Grafos, parlem d'això jo crec que sí que és una novetat o algunes coses de les comissions internes si funcionen com fins ara, si n'hi ha Clar, eh, millor ser. que parlem, perquè realment Clar. no funcionen perquè són els principals partits els que amaguen moltes vegades aquests casos o, o, o no volen ni tan sols que s'imputin els seus militants, el tema de la responsabilitat patrimonial home, doncs jo crec que no és exactament així perquè hi ha hagut molts casos de corrupció que s'han anat de rossites sí, i no he vist cap partit i que, que li retirin la subvenció pública que és el que proposem aquí, pels casos de corrupció bueno, aquest és sí. un altre tema bancs i caixes anem però a... Jo crec que sí, li resumeixo, crec que sí, i que arribar a un acord i no és de no agressió i d'oasi, és tot el contrari, de que si hi ha un cas de corrupció anem tots a totes i que es pugui denunciar i carallar-se contra un cas de corrupció, fins i tot del teu partit, això no es veu, jo crec que això sí que és positiu. Bé, aquesta és la proposta que havia presentat també aquí al Catalunya Opina. Molta gràcies, Albert Rivera, i a veure si teniu sort amb aquesta proposta mm. i el silenci es trenca. Moltes gràcies, gràcies i Funtes. molt aviat.